aquesta sintonia que tenim ara mateix de fons, nosaltres el que farem serà saludar el doctor en nutrició i coordinador de projectes d'innovació i recerca a l'empresa Global Fruselva, una empresa alimentària, en Guillemena, que és capità de la secció Nutrició de Veritat. Guille, molt bona tarda i gràcies un cop més per acceptar la invitació del carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. Com estàs? Molt bona tarda a tots. Moltes gràcies per la invitació. Avui parlem d'obesitat infantil perquè aquest dissabte, dia 4 de març, se celebra el Dia Mundial contra l'Obesitat. I la primera pregunta que et faré, Guille, és si realment ens trobem davant d'un problema de magnitud, l'obesitat infantil. És l'obesitat infantil també una pandèmia? Doncs, desgraciadament, ens hem de posar de manera seriosa, ja que és una pandèmia i actualment les dades estadístiques que estem recopilant no són massa esperançadores. En aquest sentit, a mesura que han passat aquests últims 10 anys, hem començat a estar capdavanters com a país en quant a sobrepès i obesitat infantil. I les estadístiques dins les escoles, les classes, abans doncs, podíem parlar de que a la classe teníem un nen o dos amb un problema de pes i actualment ens trobem que d'una classe de 30 nens estem parlant de que gairebé 10 tenen un problema de pes. Com s'explica o quin seria el motiu darrere això que ens expliques? És realment l'estil de vida, la rapidesa, el fet que ens trobem en un món globalitzat i estem fent-nos nostres hàbits que potser fa unes dècades no eren els habituals? És culpa de tot això i a l'hora dels pares? O realment és que estem abocats a anar incrementant aquesta xifra? Bueno, has tocat moltes tecles en aquest piano, has fet una bona serenata. El sobrepès i l'obesitat és una malaltia, no s'ha de deixar d'oblidar que és una malaltia, no? Perquè hi ha persones, no?, que inclús segueixen amb el concepte de que el niño o la niña rellenito, no?, és el que està massa note. No té per què ser així, d'acord? Aquesta malaltia és multifactorial. És a dir, el ben bé no es coneixem per què apareix, però sí que ja tenim detectats molts factors de risc que estan relacionats. I a vegades ens oblidem, sobretot els pares i les mares, ens oblidem de que realment tot comença amb els propis hàbits de cadascun. És a dir, aquí ja estem parlant de la condició genètica. O sigui, què és el que nosaltres podem arribar a transmetre a la nostra descendència, aquest codi genètic. I sobretot, importantíssim ja, la pròpia alimentació que porti i l'estil de vida que porti la mare quan està embarassada. És fonamental. Sí? Quina relació hi ha entre l'embaràs i un futur sobrepès o una futura obesitat? Doncs tant com, per exemple, l'activitat física, l'exercici, el ritme de son, el consum d'hàbits i de tòxics i l'alimentació durant l'embaràs estan relacionats amb el desenvolupament i l'augment del risc de l'obesitat tant en adult, quan sigui adult, com en nens, per no dir de la importància que és una bona alimentació durant els primers anys de vida, des de l'exclusivitat de la lactància materna o l'ús de fórmules nutricionals, com quan es complementa l'alimentació, no?, amb la lactància materna, és a dir, quan es fa la introducció dels aliments. Aquests són tot punts d'inflexió claus perquè el nen tingui un creixement saludable i sostenible. Guille, parles de la responsabilitat, en aquest cas, doncs, dels pares, dels tutors d'aquests infants. Al final som nosaltres els culpables. Hauríem de ser l'exemple. El que passa és que, com segurament succeeix en el cas dels infants, la tendència també en els adults és a incrementar aquests percentatges de sobrepès i obesitat en d'altres edats. Correcte. I és un tema complicat perquè la responsabilitat no està tampoc 100% a la dels pares. És a dir, aquí els òrgans de govern, les institucions públiques,
els col·legis professionals, la indústria alimentària, tots tenim una responsabilitat. És a dir, el que està clar és que aquesta pandèmia no es corregirà, d'acord, amb l'única acció de les fitxes de l'escacs, d'aquesta partida d'escacs. És a dir, tots hem d'avançar de manera paral·lela. I el que sí que s'ha de transmetre en edats ja tempranes és inculcar hàbits d'alimentació. És molt important hàbits, el conèixer per què s'ha de menjar d'aquesta manera, el com fer una bona compra dins el supermercat, com fer una lectura correcta de les etiquetes, com saber cribar si un producte és saludable o no, perquè ja podem fer aquests missatges de salut. Guille, recentment s'ha aprovat el que s'ha anomenat l'impost del sucre, no? Begudes ensucrades, segons quin tipus també de producte industrial endolcit. Ha funcionat o és aviat encara per dir si realment ha conduït aquests hàbits cap allí on desitjava el govern? L'evidència científica ha demostrat que ha funcionat. El que passa és que ha funcionat a un nivell més baix del que s'esperava. És a dir, que aquí veiem igualment un patró de consum que està esbiaixat, sobretot en països amb pocs recursos. El que s'ha vist és que les persones prefereixen inclús comprar els productes que no siguin tan saludables. I aquí també hi ha un paper fonamental, que és el cost. No, és a dir, el que no té cap sentit és que, per exemple, quan els nens surten de l'escola, tinguin a l'abast 5 croissants amb olis de palma, greixosos, amb xocolata, amb sucre en pols, amb farines refinades per 1 euro, i que per fer un entrepanet d'integral, de pernil dolç, formatge, pernil salat, tonyina, paguin gairebé 3 euros. És a dir, aquí hi ha un desequilibri. També hi ha un desequilibri i molts falsos mites al voltant de productes sense sentit com la fruita. És a dir, no hi ha evidència científica de cap peça de fruita que es relacioni amb l'obesitat infantil. Els productes a base de fruita han de ser gairebé la base de l'alimentació. Fruita, verdura i hortalisses. I des d'edats ja molt, molt, molt prematures, introduir aquests aliments perquè es creï aquest hàbit. Déu-n'hi-do, ara em deixes amb la boca oberta. Hi ha falses creences o falsos mites de la fruita que juga a favor precisament d'aquest sobrepès i aquesta obesitat? Sí, mira, hi ha un tema que està molt candent, que és el tema dels sucs. Els sucs naturals, no? Que realment com si fossin nocius per la salut. No. És a dir, el que hem de fer aquí és prioritzar sempre la peça de fruita. Després de la peça de fruita, tu pots tindre opcions saludables, com pot ser la terrina amb la polpa. També hi ha fruita semideshidratada. També hi ha, en diferents stages que tu pots recomanar pels nens, els pouch, que tenen diferents fruites batudes dins amb la seva polpa, la seva fibra, diferents combinats amb propietats que tenen potencials beneficis per la salut. I després hi ha els sucs, que són els liquats. Què és millor? Doncs l'ordre aquest que he seguit. I l'última opció seria el suc. Per què? Perquè ens eleva aquest índex glucèmic. Però això, científicament, no s'ha relacionat directament amb l'obesitat. Sí, però amb problemes de càries, el liquat. Clar, tot depèn també, ara que parlaves dels sucs, si aquest suc és natural o és un suc que, a banda de pròpiament el suc d'esprema una taronja, hi ha altres additius. Vull dir, aquí també s'ha de fer èmfasi en això, que no ens pensem que anem al supermercat, comprem uns tetabrics de suc i amb això n'hi ha prou. No, per sort. Per sort, dins del supermercat ja tenim games de productes. El que és molt important és el procés de fabricació. Durant el procés de fabricació, segons la qualitat del suc, es poden perdre molts nutrients, entre les quals trobem vitamines sensibles que es poden perdre pel camí. Però ara hi ha diferents tècniques de fabricació que inclús fan que aquestes vitamines aguantin temps dins el producte que abans no podia ser. Per tant, amb això la indústria està evolucionant moltíssim.
Quin diries que és el camp que ha avançat més en aquest sentit? De fet, avui, Guille, ens acompanyes més enllà de com a doctor en nutrició, que és com et presentem sempre a Carrer Major, com a coordinador de projectes d'innovació i recerca a l'empresa alimentària Global Fruselva. En què s'ha avançat més els últims anys, precisament per evitar aquesta tendència al sobrepès dels infants? Sobretot en promoure el que té evidència científica. És a dir, nosaltres com a empresa, com a indústria alimentària, tenim una responsabilitat i tots els projectes que nosaltres tirem endavant tenen les seves investigacions. És a dir, l'important és tindre una matriu alimentària, és a dir, una base de producte que tingui evidència científica per bé previndre o bé contribuir a disminuir el risc d'aquesta patologia. És a dir, no es pot córrer. És impossible. Si la indústria farmacèutica no ha descobert encara el que és la píldora per corregir l'obesitat, és que el camí no és aquest. El camí és una bona alimentació, és incloure aliments rics en nutrients, aliments que siguin saciants pels nostres fills i les nostres filles, que siguin nutritius i, a més, que això formi part d'un context d'estil de vida, és a dir, acompanyat d'una activitat física, d'un exercici, d'extraescolars també que compenetrin, no, el que és l'activitat cognitiva i d'aprenentatge amb la física i la despesa calòrica. I després, sense oblidar hàbits importantíssims com pot ser mantenir una bona relació amb la família, és a dir, el moment de menjar, sense distraccions, desplaçant el que són les pantalles. Cada cop tenim nens i nenes que dinen i sopen davant de mòbils, sense controlar la velocitat de la seva ingesta, quan això és detonant d'un augment del risc de patir aquest tipus de malalties. O, per exemple, nens que estan trencant els seus ritmes circadians, la son, l'ansietat. És a dir, tot això es pot modular a través de l'alimentació i l'estil de vida. I a vegades potser no, com a pares no li donem importància que, bueno, doncs avui el meu fill no s'ha anat a dormir a les 12, o té que estudiar, que se'n vagi a dormir tard, no passa res, que els estudis és una cadena. És una cadena. Aleshores, o construïm des d'un inici aquests bons hàbits, o la probabilitat de que el nostre fill o la nostra filla pateixi aquesta malaltia és elevadíssima. Guille, fins a quines edats els pares han de vetllar precisament per controlar tot això que ara assenyalaves? Arriba un moment en què som prou grans, vaja, penso que tots serem conscients que ha arribat un moment en què els adults no ens els volem escoltar gaire o que volem fer la nostra. I anar a dormir tard, dinar mirant la televisió i trencant una mica totes aquestes directrius que ara ens donaves. Suposo que sempre hi poden haver excepcions. Ara també parlarem de les excepcions. Però fins a quina edat diries que els pares han de vetllar estrictament per tot això que assenyalaves? Doncs mira, aquí donaria una recomanació que és més aviat subjectiva que objectiva, perquè no tinc dades científiques per dir-te quina és l'edat. Però jo crec que tot pare i mare m'entendrà. Si no volem estampar-nos contra un mur a l'adolescència, on canviar un hàbit a l'adolescència és gairebé similar que canviar-lo en l'edat adulta, és a dir, molt complicat, on hem de treballar de manera ferma és en la infància. És a dir, si aquest nen o aquesta nena sap que els deures es fan de tal hora a tal hora, sap el que ha de sopar, berenar, esmorzar, prendre com a snack, fa una activitat X vegades a la setmana que li faci cansar-se també, passar-s'ho bé i cansar-se, és molt fàcil que, per exemple, la son la controlem. És molt senzill. I aquí no estic dient que hi hagin extras, tal com tu has dit, celebracions, i al cap de setmana ens aixequem potser més tard o ens n'anem a dormir més tard. És a dir, a qui no li ha fet il·lusió aquell dia en el que estàs més temps, no, per la nit veient una pel·lícula amb els teus pares o sol o amb el teu germà, germana, amb qui sigui. Això es pot mantindre. El problema és quan hi ha un desequilibri en els hàbits i això acaba afectant perquè, per exemple, tu fixa't, la ingesta, o sigui, l'alimentació sempre està en tots els factors, sempre.
Un adolescent que no s'organitza bé, estudia per la nit, trenca la son, per la nit, si es posa nerviós i té més ansietat, l'ansietat el farà anar a buscar, òbviament, no aliments saludables, d'acord? Sinó aliments que li donguin plaer al moment. Sal, sucre, greixos, aliments que et fan una resposta a nivell de paladar i hormonal satisfactòria. I aquí comences la creació d'un hàbit que sense voler s'anirà repetint. Aleshores, tot sempre és el que he comentat, és el peix que es mossega la cua. Però bé, les dades no són esperançadores, però les eines que nosaltres tenim com a indústria alimentària promovent aquests bons hàbits ja s'han demostrat que tenen els seus resultats fructífers per la prevenció i el tractament de l'obesitat. És a dir, una dieta equilibrada, saludable, amb un patró d'activitat física adaptat, és que és un factor clau. És a dir, funciona. Ens val, Guille, també pels infants, allò que diem en el cas dels adults? La dieta mediterrània és la millor, és l'exemple, és l'ABC per gaudir d'una bona salut. M'encanta. Vols dir aquestes edats primerenques? És l'ABC. De fet, l'Agència de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya, ahir, va actualitzar les guies alimentàries, d'acord? Que si voleu us les puc fer arribar perquè les compartiu per les xarxes, on tothom pot entendre i saber com alimentar-se de manera correcta durant la infància. I la base la tenim a casa nostra. És que la tenim a casa nostra. Hem de promoure aquests hàbits. I a més, no, hem tingut l'oportunitat nosaltres de participar en diferents assajos clínics que s'han fet a tot el territori, on s'ha evidenciat de que aquest patró a base de fruita, verdura, hortalisses, carn de qualitat, productes làctics, peix, oli d'oliva verge extra, fruits secs, llegums, té un paper fonamental en la prevenció de la malaltia. Guille, abans parlàvem de les excepcions, el cap de setmana, o aquell dia, per exemple, que es va de restaurant, se surt fora. Estan preparats els establiments de restauració per oferir una bona dieta i alhora equilibrada en el públic infantil? Doncs jo et diria, m'atreviria a dir-te de que la gran majoria sí. Els que no estem preparats som nosaltres. És a dir, ja és lògic, però és lògic. Potser de mitjana podríem dir, no, que els espanyols sortim una, dos, tres vegades a la setmana a menjar fora. Però posem, no, un cas d'una persona que, per exemple, per recursos pot sortir una vegada a la setmana a menjar de restaurant. Puc arribar a comprendre que és molt més suculent menjar-te unes croquetes fregides casolanes que una amanida. Perfectament ho puc arribar a comprendre. Però aquí llenço una llança a favor de les croquetes. Perquè aquestes croquetes casolanes no tenen per què no ser saludables. M'explico? Ja no fa falta un dietista nutricionista perquè digui que el fast food és perjudicial o que els greixos són perjudicials o que comer chorizo frito és peor que comer-te un bistec. Hi ha coses que ja entren, per sort, dins la lògica. El que sí que m'agradaria és que cada cop la gent tingués més aquesta curiositat de saber introduir aquests aliments a la dieta. És a dir, com introduir un pa amb tomàquet i quan amb els meus fills? Com puc introduir una truita de patata? O si vull fer un postre com a extra? És a dir, de quina manera ho he de fer? Perquè aquestes eines existeixen i aquesta informació, per sort, a través dels dietistes nutricionistes, es pot obtindre amb facilitat. Està clar. Com detecten els pares que realment hi ha un problema d'obesitat o de sobrepès? És fàcil adonar-se o realment és allò que en moltes ocasions es diu, no? És de creixement. És veritat. És veritat, és veritat. Sí, sí, aquesta última frase que has dit, l'he sentit tant, l'he sentit però tant. No me pasa nada, porque luego se estira y se corrige. Quan tu realment allí, en aquest procés, en el que el nen ha guanyat aquest excés de greix, que pot ser patològic o no, realment això l'ha condemnat a metabòlicament tindre més risc de tindre altres problemes. No oblidem de que, per exemple, l'obesitat infantil ràpidament et pot portar a una altra epidèmia silent que tenim, que és la diabetes mellitus tipus 2,
cada cop tenim nens amb més diabetes a Espanya. I no de la que ve genèticament predisposada, de la que et guanyes a través d'hàbits. És a dir, el problema de l'obesitat no és que simplement tenim un canvi en aparença. Aquest no és un problema. És el problema metabòlic que pot arribar a portar. És l'augment de risc de patir malalties cardiovasculars en un futur o el risc de patir diferents tipus de càncer en edat adulta. És aquest el punt que ens ha de fer preocupar. Aleshores, els pares i les mares no veuen aquest problema fins que, uop, no se n'adonen en el mirall de que, ostres, le va pequeño el bañador o la camiseta le va justa. D'acord? Però és que no hauria de ser així, perquè hi ha molts nens que metabòlicament empitjoren i no guanyen pes. És a dir, hi ha nens que estan prims i que metabòlicament estan molt menys sans que nens amb un sobrepès. Per tant, compte aquí. És a dir... I, escolta, i això com es detecta? És qüestió d'analítica? És al final fins que un dia es va al pediatre i ens estira de les orelles? Jo crec que hem d'anar fins i tot un pas previ. Un pas previ en això. D'acord? Aquí és on sí que entra la responsabilitat com a pare i com a mare. És a dir, al igual que és important l'educació del teu fill, és a dir, que sàpiga comportar-se, que sàpiga demanar les coses, que sàpiga demanar perdó, que sàpiga jugar amb els seus amics, com comportar-se, que sàpiga compartir i no ser egoista, que sàpiga alimentar-se, ha de ser una missió. Ha de ser una missió. Nosaltres, com a empresa, hem de fer que aquesta missió sigui el més senzilla possible. És a dir, per exemple, la sortida. Te'n faries creus, Edu, te'n faries creus. Les sortides dels col·legis són horroroses. Perquè tu només cal que vagis, t'invito, et convido a que revisis les brosses dels col·legis i et faràs creus de que tots són processats, aliments rics en sucres, aliments de molt baixa qualitat nutricional. És a dir, entenc que pugui ser complicat al sortir de l'escola, la mare que va amb presses, portar un tàper de fruita tallada. Ho entenc, ho puc comprendre. Però per què no utilitzar, doncs, el producte que ja ve amb la polpa de la fruita funcional, amb tots els seus nutrients, i que s'ho prengui a poc, com si fos un flash? És que opcions ja en el mercat. O una opció encara millor, busquem alguna fruita, d'acord? Que sigui relativament fàcil de parar, de pelar, no? Una mandarina, un plàtan. Que després sí, potser si sempre és la mateixa fruita, el nen es cansarà, busquem-li alternatives. Alternatives. Però clar, l'alternativa fàcil normalment sol conduir a l'error, que és el que em trobo a les papereres. Ara deus pensar, aquest home, rebuscar la brossa. Doncs en projectes ho hem fet, eh? I és de veritat, és que és horrible. Escolta, Guillem, una última pregunta, perquè són en punt 4:45 de la tarda i ho haurem de deixar, tot i que és molt interessant, tot el que ens estàs explicant. En cas de sobrepès, en cas d'obesitat, no voler fer de metges els pares, no voler fer de dietistes, posar-nos en mans de professionals, sobretot. Exacte. O contrastar la informació que hi ha a internet. Sempre contrastar la informació. És a dir, aquesta guia que he trobat alimentària, qui l'assigna? L'assigna el Ministeri? L'assigna la indústria alimentària avalada per aquestes centres científics? És a dir, contrastar la informació. Nosaltres, per exemple, fa una setmana, d'acord? Fa menys d'una setmana, vam publicar una guia alimentària molt fàcil i molt visual per ensenyar a pares i mares com menjar, com alimentar els seus fills. Aquesta guia l'hem obtingut a través de diferents societats científiques i també utilitzant un mètode que s'utilitza a la Universitat de Harvard. Sobretot això, et preguntava precisament per la manera com actuar en el cas de detectar, perquè que ningú es faci el valent per allò de... No, farem dieta. A partir d'ara, cada dia a l'hora de sopar, escolta, no, eh? Vull dir, paraula dieta. Si ja no ho hem de fer en els adults, que ens hem de posar en mans dels professionals, en el cas dels infants encara ho diem més fort. Correcte, és així. Doncs ens quedem avui amb tot això. Si algú s'ha incorporat a mitja entrevista, si us plau, que recuperi a través del servei de Ràdio La Carta,
tot el que ens estàs explicant el doctor Guillemena des que ens hi hem posat a les 5 de la tarda, perquè val molt i molt la pena. Interessantíssim, ens quedem amb ganes de més. Mira, qüestió que potser podem recuperar en una altra ocasió. Si més no, avui hem volgut centrar-nos en tot plegat perquè aquest dissabte, dia 4 de març, se celebra el Dia Mundial contra l'Obesitat. Guillemena, gràcies un cop més per fer-nos confiança i compartir amb nosaltres aquests minutets. Al contrari, gràcies per convidar-nos. Que passeu molt bona tarda. A reveure, bona tarda.